A motiu del Dia Internacional contra la Violència de Gènere, la Unitat d'Igualtat de la Universitat de València ha organitzat una sèrie d'actes que pretenen reflexionar i conscienciar sobre aquest problema. Les activitats han començat dimecres 23 amb el Seminari de Prevenció de Violència de Gènere inaugurat pel rector Esteban Morcillo i que té com a objectiu sensibilitzar i conscienciar a la comunitat universitària en les causes que provoquen la violència contra les dones. Maria Ibáñez, magistrada de l'Audiència Provincial, ha sigut l'encarregada d'obrir aquesta jornada amb la conferència «Què entenem per violència de gènere?». A continuació, diverses expertes en violència contra les dones han intervingut en una taula rodona per a debatre sobre les causes i recursos per a l'erradicació d'aquest problema. Els actes continuaran fins la setmana pròxima amb concerts, tallers i la publicació d'un manifest.